Bé, jo crec que donem inici ja, si vos pareix, després d'aquestes xicotetes converses en privat, al últim programa de la temporada. Jo crec que probablement des que portem els més accidentats. I bueno, no sé si haureu sentit o no al nostre convidat especial, perquè encara no hem decidit si la part introductòria la censurem, la deixem per a l'OnlyFans, però tenim la cara visible que no és visible de nostre... Si una cara visible no és visible, és una cara visible? Era una broma, suposa. Ahà. És que ara eres còmica, veritat? Ai, a més d'artista. Jo sempre sóc moltes coses, però no em toques els ous. Que si no acabarem a hòsties avui. Que jo tinc molta burrera. He tingut un mal dia, però bueno. A veure, no, tenim... O sigui, jo penso que la gent, quan feien bromes sobre el community manager, es pensaven que bueno, que era una de les nostres múltiples personalitats, però no. Darrere de les pantalles... Ai, això m'ha sonat molt a punt. Bé, darrere del Twitter i altres plataformes tenim el nostre volgut Juan Cardona, sí, no? Juan Cardona, Groanyes, alias el Papeta. Del Carrer Nou. El tenim així entrenant-lo perquè, bueno, de moment mos han deixat de funcionar els micros, no trobem el cable, tota una sèrie de misèries, però ha sigut tota una estratègia planificada per a que Juan es poguera adaptar al context de caos i no patina per el desenvolupament que anava a tindre avui. I a més tenim a Juan en un micro més ruïn perquè sàpiga quin és el seu lloc. Sí, I la seva condició fins que invertisca en un micro decent. L'estatus ha quedat prou clar ja, però bueno. L'estatus ha quedat clar, però bueno, bé, conviden a cervesa per lo menos, no? Això sí. Bueno, Juan ha portat croissants de xocolata per a berenar. Avui m'ha lluït. N'hi ha que fer honor a la veritat. I ha arribat prou més pront que nosaltres, però bueno. Sí, bueno, bé, tot és veritat. Però bueno, avui què anem a parlar? Ja que Andrea ha agarrat el lideratge, no com sempre. No, com sempre no, però avui eres el micro 1. Escolta'm una cosa. Primer que es presente, que diga Juan, hola, què tal, com esteu, a l'audiència, no? No sé, però vols afrontar-lo tant? Sí? No sé, jo pensava que ja... Juan, com estàs? Com afrontes la jornada d'avui? Avui estic prou millor que l'última volta que vas vindre a esta casa, perquè l'última volta que vas vindre a esta casa estava tirat al sofà amb febre. N'hi ha proves. Que van gravar, que ja n'hi ha proves gràfiques. N'hi ha fotografies d'això. O sigui que jo trobo que del fet de que avui puga xerrar i no siga tremolant ja és... Però bueno, que Juan ha estat 2 setmanes de festes i està queixant-se perquè està molt cansat després de 2 setmanes de festes. I diràs tu, no sé. La gola fotuda. O sea... Això és com el senyor que es posa el palo en la bici, que és una cosa que mencionem moltíssim en el programa. Més o menys. Ha sigut això, però bueno, no passa res. Juan no només ha passat 2 setmanes a festes i queixa, sinó que ha fet una publicació en una cançó de Zoo generant llàstima sobre si mateixa. Vale, ja entenc que m'ho portat per a ser la puta Diana de vostra, no? Vale. Sí. Però que conste que perquè m'ho pujat el sueldo, si no, no... El sueldo és, en compte de 0, 2 cerveses. Avui tinc 2 cerveses. Que el xic el tenim content. Que aprenguen els de Zara, que vosaltres sí que sabem mantenir els esclaus contents. Bueno, la idea d'avui, que és idea meua, ho dic per si algú té ganes de queixar-se, que vinga a mi i la insultaré tot el que puga. Bé, la idea... No com sempre. No com sempre. La idea de fet, quan algú vos insulte per greuges pendents, el 99% de les voltes sóc jo. La idea d'avui és, ja que estem a final de curs, anàlisi procés lectoral, avaluació, seguiment, el que vos doni la gana analitzar-ho, em pareixia divertit que farem com una vista retrospectiva de lo que ha sigut este any. Per nosaltres, però també per l'audiència. Entonces ahí comentarem algunes de les cosetes que mos han deixat més polèmiques. A mi m'hauria agradat comentar un nou descobriment que he tingut, però crec que ho deixarem per l'any que ve. I bueno, després ja parlarem una miqueta d'aquelles coses que mos hem deixat en el tintero. Que bueno, en principi que alguns mos preguntàveu si tornarem l'any que ve. No sé tu com ho veus. Jo crec que sí, no? Jo crec que sí. O sea, a menys que hi hagi alguna cosa... I si mos barallem? Això és el que pregunta l'audiència en el fons. Més que mos han barallat ja, és que això l'audiència no ho sap, però des que n'hi ha programa mos barallem menys, entonces... Vale, aleshores, el que jo us pregunto a començar és com heu vist el curs? Què tal l'evolució? Juan, tu que estàs així de convidat, tu és el que més mos has sentit, perquè nosaltres evitem probablement escoltar-nos tot el que podem. La veritat és que almenys ha millorat bastant des de que va començar. És veritat que quan va començar, suposo que com m'està passant a mi ara,
teníeu com un tono molt... molt... Tu tens ara mateix un tono superinstitucional. Claro, molt institucional, La veu del molt poble. tal, exacte. Té el tono de ser regidor de Home, l'Ajuntament de Xàbia. És que m'heu portat així per a ser la veu del poble i ara resulta que no voleu que actuï així. Juan no? està defensant així una moció. Bueno, no, però sí que és veritat que sonava un poc així i pues, és veritat que després de 60 i pico programes ja, no sé quants... Crec que este serà el número 68, si no és m'equivoque. Era el 68 que vos vaig insultar i vos vaig dir que éreu del maig del 68 i coses Efectivament. d'estes, com a bon senyor major. El mamarratxo este. A veure, que tu ja no eres tan jove, eh? No, però bueno, encara n'hi ha una edat... No sóc insultant-me jove, però almenys... Però a veure, però molts anys tens ara? Què vas a fer ara? Jo, 28? 27. Això és una entrevista. Claro, aquí És que resulta la que gent el no ho programa sap. este era pa xerrar de mi. Sí, Exactament. I ja està. Sí, hay una Quins carta para hobbies ti. tens, Juan? M'agrada la música, mire sèries... Què vols dir a tots els seguidors joves del programa? Vale, m'està clavat en un berenjenal aquí. No, pues benvingudes a totes. Volem i ja treure està. a gent més jove, per això ens portem Claro. a un xic salao, templat, Jove. jove, a veure si les xicones mos escolten més. Bueno, pues no ho sé. No sé si aconseguiré això o que la gent se'n vaja, però bueno, almenys Crec que si no s'han hemos venido a jugar i ja està. Si no s'han anat diant tot el que hem fet, jo crec que està complicat. Però lo que anava a dir bàsicament és que trobo que ha hagut una evolució i s'ha soltat molt més i és veritat que en els últims programes ja trobes molt més talls, més xistosos, molta... A mi és que des de que Andrea va donar la nota de color al tall ese, a mi m'ha fet molta gràcia. Que per cert, ese el vau gravar i ja estava jo aquí morint-me, ja estava tapant-me en un llençol per no riure'm. Però bé, no sé, jo trobo que l'evolució ha sigut positiva, no? I tu com ho veus? És que és molt... O sigui, he plantejat la pregunta i m'he arrepentit immediatament, perquè per què collons vull fer jo autoavaluació? Sí, això és la primera. Realment vas sentir l'autoavaluació? A veure, jo m'ho he passat molt bé. Que crec que és una miqueta... O sigui, més enllà de... Crec que en termes de qualitat hem millorat, però bueno, tampoc crec que ens corresponga a nosaltres dir-ho, ni al nostre becari, pobre, perquè encara que l'hem posat en el compromís. Està aquí obligat dient, sí, en una pistola apuntant-li els ous per baix de la taula. En la gata, la tinc que entrenar ja per aquestes coses. Bueno, i crec que, més que això, a mi, és a dir, n'hi ha hagut episodis que m'ho he passat millor gravant-los, la veritat. N'hi ha altres que m'han resultat més compromesos. Els de feminisme van costar. El de prostitució també me feia... No, això no el van fer. Sí? És No que- ho sé. Mira, pues igual està temes en el tintero, que Igual viene tractar. Igual n'hi ha temes Bueno, al tintero. N'hi ha temes en el tintero, n'hi ha altres que m'ho vaig passar pipa. En general, qualsevol que tinga que veure en sèries i en mamarratxades que a mi me diverteixen, m'ho he passat pipa. I no sé, tu què t'ha agradat més de fer? Jo crec que per a mi ha sigut interessant més el tema de l'evolució que altra cosa, trobo. O sea, el tema de fer algo totes les setmanes i com aplicar-se a diferents estats d'ànim. Jo crec que és el que més... No sé si destacaré algo concret. Bueno, jo no, suposo que la gent que me conega mínimament sabrà que m'ho he volgut deixar una mitjana de 40 voltes des que van començar. Però mira, és que ha passat un curs sencer i seguim així. L'última crisi que va ser a març? O per A ahí? març jo trobava que ja havíem arribat al límit i que s'ha acabat. Que ja no avançaven, ja no trobàvem públic nou i damunt jo m'estava avorrint. I després no. Després resulta que simplement estava passant per una crisi personal. De puta mare. Important. Sorpresa. Sorpresa. I a més, és una reflexió que me va fer així el punyetero de Juan, que clar, és que resulta que és una cosa que a mi sí que m'ha tocat un poquet els nassos, que mos conegueu més, perquè mos escolteu totes les setmanes i ara sabeu molta informació de nosaltres i de com som com a humans. Sí, O sigui, jo, que tinc una idea de mi mateixa, que sóc un bot, o sigui, a mi no m'agrada que hi hagi coneixement sobre la meva persona, honestament. Sí, vull assenyalar a la gent nova que he conegut en este interín de temps i ha dit, sí, això ja ho havies comentat. I m'ha dolgut, perquè és com m'ha sentit com molt violentat ell mateix. En el programa no sé quantes ho vas comentar. I diu, sí, clar, aleshores crec que molts dels meus recursos, i també dels teus, no? de clàssiques històries que contem a gent i tal, ja estan cremades. Per sort, les meves tècniques de lligar, que són bàsicament inexistents, en el programa no les he utilitzat. Sí, però bueno, jo de gran part d'anècdotes i opinions, per almenys controvertides i elaborades, ja les he cremat per este programa, que és una cosa a destacar. És que a mi el que em feia patir és que realment, és a dir, crec que el dia que em vas traumatitzar va ser el dia que me vas comentar, tu saps això, Juan? Quantes hores portaven gravades?
que jo no havia fet el càlcul. I en aquest moment dic, jo no tinc tantes opinions per a planear tantes hores. No, I que per tant, és molt probable que m'estigui arrepentint contínuament. Però bueno. Jo porto sentint opinions, què, 13 anys o per ahí? I no s'acaben, Puc dir-li a l'audiència que no s'acaben en absolut. Sou mags i no traient tot el rato com de la xistera, cada volta us traient un truco nou, que això és veritat que... El mago tamarit. Que sí que al mil menys m'ha sorprès, i això que, pues, joder, pues ja mos coneixem 2 quants anys. Però no sé, però que és veritat que, no sé... Tu que mos coneixes en persona, ha sigut estrany escoltar-nos en la ràdio? És una cosa que em pregunte. No, però a mi no ha sigut gens... En el sentit de que mos veies diferent, o sea, mos veies un personatge distint o... No, això és el que antes se m'ha passat comentar bastant, que és que sí que esteu bastant igual de, no sé, xerreu igual, les mateixes tonteries, pues, Kiko, les seues paraules que sempre utilitza i això que s'ha notat moltíssim. Quines paraules utilitzo jo sempre? Ese és un subnormal, o estan ahí fent el subnormal, i merdes d'estes, no és una puta merda, que és que ho dius 24/7 i és algo normal. I en la vida no sé. real descalifica també. Sí, és que jo diria que si la gent busca o es creu que són molt diferents, no ho són. A mi, una de les coses que m'hauria agradat fer era el joc este de veure, de cada volta que aparega una cosa d'estes en greuges. M'hauria agradat, no? Estem a hora, vull dir, això acaba la pròxima temporada segur, no? Això, senyor Community Manager, te faig responsable. A més, tu que eres tan burleta, que crec que l'audiència no s'està quedant suficient en que eres un fill de puta. Vull dir que no aparega ara... Mare meva, però que heu vingut aquí? Que no, ara apareixes com el xic formalet, bon partit, no, que t'escolten, o sigui, que sàpiguen la mala hòstia que tens. Bona gent. No, claro que sí. Bueno, més enllà de clavar-me en alguna botitja o coses de ser vostres, no m'ha clavat massa, No, però lo que t'estic dient jo és que t'anime a que et claves més en nosaltres. Això sí. No, però a mi lo de les botitges és veritat que a voltes em posava molt nerviós a l'hora de fer estais o coses d'estes, que era, per favor, és precís tindre així hasta uno dels dos xerrant i l'altre fondo. Quasi sempre que soc jo. Que suposa que em passarà a mi igual. Perquè, jo abans les tallava, però ara ja dic, mira, val la pena... Anava a dir, en plan, en el documental de cómo se hizo. Si és que això li interessa a algú... No sé si ni va interessar a ningú, la veritat. No, la veritat, que portem 14 minuts per a res. Si això ja ho tallarem. Però bueno, ha sigut és que de les crítiques que més feien era que els talls eren bruscos i per tant, pues, així n'introduïm el tema de les crítiques que ens han clavat. Alguna de les que em diuen a mi és que els talls són bruscos. Dic, pues ja no n'hi haurà més talls. Si fem botitges, pues fem botitges perquè la realitat és així. Bueno, ja que entres en el tema, pues entre en el que jo volia una miqueta plantejar, que per a mi era la part divertida del programa, que són crítiques més freqüents que ens han fet el programa. La principal i més important, jo crec que ha sigut la líder en Twitter i en comentaris en iVoox, perquè en Spotify em sembla que no se'n poden fer. En YouTube sí que n'hi ha alguns comentaris. Vale, això no estic controlat, però bàsicament és que parlem sense saber. Bàsicament que som uns cunyaos. Sí, siguiente. Sí, a més, sí, i... Quins penseu que han sigut els nostres programes més polèmics? Tu que els has escoltat més. Jo, el de Fuster va tocar una fibra important, sobretot en cert públic, que jo trobo que sí que tenim, valencianista i tal, que és com lo intocable. Van tratar el tabú del bueno, el de feminisme, ¿no? Jo crec que, jo el de feminisme penso que mos van... No, mos van advertir prèviament. Sí, com una amiga ovejana mos va dir, no us claveu en ese berenjenal. Jo crec que és un dels programes, i tu ho vas dir també, i també pel tono en el que xerràveu cada un, ja es notava que s'ho preniu en sèrio, que va ser més bonico. Va ser dels més seriosos que he fet, Sí, dels més seriosos, però també és veritat que almenys xerràveu d'algo... No sé, que ens arribava al corazón. Sí, no, de veritat, es notava que vos tocava i jo crec que la gent això ho va notar, almenys jo ho vaig notar, saps? No és com potser el de Fuster, que aneu un poquiu més a fer sang o al de Catalunya o altres, un poquiu, i jo crec que la gent li molesta molt la crítica. Jo crec que molt mal mos pese, o no, però vull dir, gran part del nostre públic són professors de secundària, per molt que mos burlem d'ells, i aparentment es allò de conmigo te puedes meter, pero no con mi amigo. Y mi amigo es Fuster. Sí. O sea, sí. Pots clavarte en els funcionaris tot el que vulguis i riuran, però Fuster no se toca. Un senyor que està mort de no sé quan. No, però és que n'hi ha un tema que és molt de funcionament, que funciona molt per als profes i funciona molt paregut als de compromís, que és que si tu els insultes però des de cert carinyo, els agrada.
Perquè és com el dia que vam anar al míting aquell de l'acord del Túria, que tots venien a dir esteu aquí per insultar el míting, que no estàvem per això, però tal. Vam decidir que igual era una... A mi ja m'ha dit diversos profes de dir és que la veuen els profes, però algú parla de profes, per lo menos. És que, vull dir, hem d'entendre... O sea, Però no parla tot sobre profes? Pensava que però sí. algú que parla de A profes... punt no parla tot el rato de profes? Molts en diuen, peu canyes profes, però si ho prenen bé. És igual que és de Compromís. Tot insult que no sé, Compromís pedòfilos, etc. jo crec que el senta més o menys bé, perquè estan acostumats a molt de broc gros, no? Juan, que ha treballat en la seu de Compromís i en les Corts en algun moment i ara està en el Senat, mos pot atestiuar... No sé tampoc el que li pot sentar massa malament a la gent. Jo la veritat que mai m'ha pres això molt a pit. No sé, igual n'hi ha gent que s'ho pren molt més a pit tot i... Perquè no ho hem dit, però Juan és un de politòleg en rehabilitació. Sí, en rehabilitació. Politòleg i ADL, vull dir, és que no sé què és pitjor de les dues coses. No sé de quina droga és pitjor. Estava pensant antes, una que dels capítols els que m'ho vaig passar va ser en els gimnasos, que m'ho vaig passar pipa, perquè damunt de ser de la meva experiència, i en el de politòlegs. O sigui, això, que en el fons estàvem bastant cabrejats perquè era en tot el tema de la guerra d'Ucraïna va ser tal. Però bueno, no tornem... Bueno, el de politòleg, Josep, és el que m'ha enviat al premi de la Fera. De Catalunya de la Fera. Que bueno. Que igual esta setmana guanyem un premi o no, però... No té pinta, però... No té pinta, perquè n'hi ha prou gent que és més capaç que nosaltres, però, i almenys es curra pues, posar musiquetes i fer seccions i coses i tal, però vam enviar de politòlegs perquè veig gent que pensem del nostre propi gremi. Després, tornant una miqueta als més criticats dels nostres programes, també està el que vam fer sobre les cloaques de l'Estado, que se te va acusar a tu de parlar dels serveis secrets sense tindre ni puta idea. A veure, el pot parlar de serveis secrets perquè vaig dir i vam convindre que un servei secret que no pot trobar les urnes i a Puigdemont amagat en un maletero de cotxe és una porqueria de servei secret. No sabeu. No, perquè l'únic que han demostrat fer és saber espiar al rei i a la seva pròpia penya. I que esta setmana és la notícia de que estaven intentant espiar a jovents republicans, joves d'Esquerra Republicana. Com de perdut has d'estar? Per a pensar que ells pinten algo. No, anava a dir, l'única penya que pensa que claro. és de jove republicana. Els xavals estos de Batec, pues almenys que se'n vagin al festival este que fan estiu. Com? Saps? Com? El festival este que fan Acampada joves. Gràcies. Acampada joves. No, és que... I intentant fitxar a penya per a que donar informació de Batec, que són els que obrin les vies i coses d'estes del metro i de la Renfe. Sí. Jo que sé, xavals, igual esteu perdudíssims, saps? Bueno, però Batec almenys val per a algo. Joves d'Esquerra Republicana només ha servit, bueno, per a donar l'actual president de la Generalitat, que és un trepa professional de tota la vida. Vull dir, igual pues, volen clavar un trepa... El tema és que si el CNI clava un trepa ahí, a veure en quina lleialtat es queda. I bueno, l'últim ja, dels programes més polèmics és el de l'audiovisual valencià, que així ha tocat molta fibra. També és un dels nostres capítols més escoltats en diferència. Jo crec que polèmic no és, perquè crec que... Home, ha sigut la primera volta que ens han dit que som el pitjor podcast que hem escoltat en la vida. Bueno, sí, vam tindre un comentari negatiu en YouTube, però crec que era una persona enrabiada. És que ahí estava la ferida oberta. Va ser aquesta setmana. Per exemple, de Fuster és com algo molt recurrent. La ferida oberta els manté, és la flama que claro, manté. Això no és una cançó d'Obrim Pas, segur. Si no és una cançó d'Obrim Pas, Xavi Sarriaga la inclourà al pròxim disc. No, és que vull dir, probablement un bot podria crear una cançó. Una cançó d'Obrim... Això és una altra de les coses més criticades. Una, que diguem moltes paraulotes, principalment ma mare, és la que mos critica això, i que diguem molts castellanismes, que està molt mal vist. És a dir, que no són professors de secundària de valencià. Exactament. Lo siento, sempre mos critiquen el mateix. Lo siento. Escolteu, això no ho fem en un perfil educatiu. No sé què collons vos pensàveu. No estem intentant donar-vos... És que la gent mos diu, no, és que mos heu de dir el que hem de pensar. No, los huevos, jo no vinc així a donar-te guies clares, el que vinc a dir és a destruir el que tu pensaves que estava clar. A mi una cosa que m'han destacat positivament és que en aquest programa es parla valencià real, i això ho ha destacat gent des dels Ports fins a Alacant, o sigui, gent de valencià real i no valencià de què? De cartó, no sé com li diríem. Que és que tot el món intenta fer programes acartonats, ja està bé. Un besito, mami, altra volta. Però probablement estiga sobrerepresentat al parlar de la Marina, però... Però crec que la gent, fins i tot no sent de la Marina, valora paraules de veritat, perquè és que, a veure... el valencià de la Marina no pot estar massa representat perquè... En fi, sí, tots sabem. Perquè és l'estàndard i ja està. Exactament. Però que a veure que és la realitat... en apunt... És el de la gossa sorda. Claro, exactament. però en apunt... I ha creat referents. Claro, creat els dels ports, no. Ale, va...
Ximo Puig, jódete. A veure, Claro, Ximo Puig és un referent del valencià, los huevos, Violeta mamen. Tena, no? Vale, Violeta, vale. Vull dir que també és Un besito a d'esports. Violeta, Un també. besito a Violeta Tena, si és que escolta això. No, però fotre, és que a punt en l'Alqueria Blanca parlen normatiu, diuen dongs i però i coses així, que és com dir, Però, en la O En la oberta, O. vinga. I que diem me caguen d'ena. En compte, a veure, que està bé, Això però... es diu a alguns puestos. Però Això, en podríem el dir meu me poble es caguen diu- d'ènia. Jo què sé. En el poble s'ho me caguen d'ena, Però jo A demanava voltes. nosaltres demanàvem venjança i Però i tot va ser com, no mos barallem. Però això és un tema absolutament localista. Ja, això és que veritat. més allà de... En fi. Però bueno, això és només, o sea, només hem abarcat una de les primeres crítiques i ja portem 23 minuts. Ho vaig a fer ràpid, val? També se mos ha criticat molt que fem els programes massa curts i que en fem massa. Pues és lo que hay, no sé quin teniu a veure. Això es va fer una filosofia. Nosaltres no volíem fer turres, a pesar de que avui serà una miqueta més llarg de costum, no volíem fer coses d'hora i mitja, mos pareixia poc pràctic i volíem fer coses que foren digeribles, que foren per a trajectes d'anar a la feina o de fer-se el dinar. No tenia més vocació que això. No sé... I també perquè és una de les coses que, a més, quan tu mires enquestes i tal, és de lo més demandat, que la gent demana programes més curtets. O sea, és que Mos no cenyim al mercat. No, però és que no és una cosa que ens inventem. Estadistes, mos diuen. No, però a veure, jo justament aquesta crítica trobo que ja està resolta perquè es van treure un meme, el meme este del gosset xiclat i el gosset plorant, que era, quan estàs escoltant un programa d'una hora i mitja o de 2 hores, que és una turra, estàs ahí, no passa res, però vosaltres que traeu 2 programes a la setmana de 20 minuts, ai, que mal que no han donat temps per fer-ho, saps? Que també... I no, hombre, que som torreros, òbviament, hem fet 68 programes en una... Però mira, és que repetim, no passem llista, que no, No fa has falta que escoltat-los s'escolteu al dia, no passa a res. més, per exemple, hi ha alguns programes que es nota que hi ha algun... O sigui, a veure, no s'enganyeu, així anem d'antipolitòlegs i tot el que vulguis, però obsessionats en les dades, principalment jo. Quantes voltes al dia mires les estadístiques del programa? No més de 30. Vale, pues això... No menys de 10. Ha baixat, prou. Jo ho miro tots els dies, però no tot el dia. O sigui, I ho miro totes les hores perquè pense que així no puc veure l'evolució per hores. Però bueno, això són obsessionantes. Però que hi ha un perfil de... Per exemple, el d'Eurovisió, pues, Evox, que jo entenc que seran els més huelos del nostre sector, pues hi ha gent que parlar d'Eurovisió pues, no li va interessar. I tenia moltíssima menys retenció, pues molt bé, és que me sembla molt bé. Estava pensant que uno que no has dit, que jo trobo que va portar prou hate, era el d'Apunt. Ai, sí, però perquè... Damunt van ser 2. Clar, però perquè jo vaig dir que em pareixia que era una puta merda l'Alqueria Blanca i, de fet, tu... tampoc estaves massa a favor. Jo veig l'Alqueria Blanca tots els dies. O sigui, sabent ja el que vaig a trobar-me. O sigui, que tampoc no vaig a dir és la millor sèrie, però no sé que funciona. Ja però és que això engloba en el parleu sense saber, perquè se me va ocurrir que feia dir que feia un any que no la veia. També que quan jo dic no la veig, és que igual no la veig de manera seguida, però de tant en tant passa una cosa, m'horroritza i tant que suposo que és el procedir habitual de la major part de la gent. Però jo una cosa que aclariria és, i és important, això no és periodisme. I per tant, no espereu que sigui fet des del rigor. O sigui, no és periodisme. Els periodistes tampoc gasten rigor i els mitjans són una puta merda, però nosaltres segur que no. Estem dedicant mitja hora de programa a dir-li a la gent que dedica el temps lliure a nosaltres a... No tenim raó, bàsicament. Sí. O sigui, aquesta és la missió d'este programa. I estava pensant que no és periodisme perquè tampoc tenim subvenció, o sigui, que dubte que sí. Exactament, jo crec que el requisit per a ser periodisme és que tinguis una subvenció de la Generalitat. Al País Valencià almenys. ¿A vosotros us ha arribat alguna oferta de treballar en presidència? No. Pues entonces no es periodisme, lo siento. Bueno, també n'hi ha que comentar en l'audiència que recentment en una reunió de creadors vam comentar que tota la gent vol col·locar-se en Apunt o en TV3 i va sentar regular. O sigui que sí. La nostra incontinència verbal no sempre funciona bé per a fer amics, però no anem a canviar. I vull dir-te, la nostra incontinència verbal ja funciona en termes de països catalans. Vull dir-te, ja no incomodem als nostres només, sinó... Sí, ho diem normal, perquè la gent diu no, però és que jo treballo a TV3 i no, si no tinc res contra ningú, però és una descripció. Teniu un podcast o feu vídeos per a veure si vos col·loquen en la pública, doncs va acabant. Vale, he deixat l'última crítica per a millor, que és que no fem cas a l'audiència en les coses que ens plantegen, perquè, de fet, en Instagram vam preguntar una volta quins temes voldrien que parlaren i de tant en tant la gent mos menciona en Twitter i mos fan comentaris. Crec que no hem utilitzat ni un dels temes que mos van suggerir en el seu moment.
que voleu que toquem alguns per damunt? Bàsicament per a Mira. dir que els han parlat i han rebatent-ho. Exactament. Home, Mònica Oltra. L'últim ha sigut Andrés amb Mònica Oltra. sí, Andrés Bosch, que I tenim molts, però molts likes de gent que mos segueix. Sí, Vull gent dir, de strong opinion. una responsabilitat social, perquè parlem de Mònica Oltra i tal. Aquí hi ha dos persones que tenen responsabilitats en compromís, un dels quals està paga una quota, que eres tu. Podem resoldre el tema, jo crec que molt ràpidament. El tema es resol en que jo, per no cagar-me en tot el món, perquè crec que no cal, i no veig res constructiu, doncs no tinc gana de parlar, la veritat. O sigui, no crec que estigui en la nostra agenda, vull dir, per molt que parlem... Ara vaig passar un segon sèrie. Per molt que parlem de coses destructives, en general, veiem coses sobre les que es pot construir i este no crec que sigui un tema, que això siga així. I a mi me fa prou ràbia com s'ha plantejat i no tinc gana d'entrar en la manera en com s'ha debatut. Punto pelota. Jo diria molt ràpidament, sense entrar tampoc massa al fons del tema i de la caceria que li ha fet a aquesta senyora i com s'haguera pogut gestionar millor, tota la gent que el dissabte estava ballant en ella, aplaudint-la i tot el suport, i al cap d'un rato l'endemà ja estava dient que n'hi ha que prendre decisions, des de luego, quina quadrilla d'hipòcrita... O sea, No, jo t'afegiré una cosa, dic, que busque compromís a posteriori, gent que li doni suport i que estiga donant la cara, o a veure qui s'apunta, que no siga un pendenciero. Aquesta paraula no sé ni on l'ha tret. Però bueno, perquè si saps que te van a donar l'esquena a la mínima, pues jo què sé, vull dir, estar de cara al públic suposa un cost. Si ningú va apoyar-te a posteriori, pues que a veure qui busquen, jo què sé. És tot el comentari bé, com són politòlegs, jo diria la frase aquella concebuda d'Andreotti, que era que hi ha enemics mortals i després hi ha companys de partit. Pues això és el que ha demostrat. Més enllà de que pugues estar d'acord o no, però crec que dir una cosa i desdir-te al cap d'un dia o dos, a mi de categoria humana no em diu massa. Algo a afegir, Juan? No comment. Bàsicament ja s'ha dit tot i no tinc ganes de xerrar massa del tema. Siguiente. Vale. D'altres temes que no hem parlat ha sigut de diferents disciplines del feminisme, perquè no sé com dir-lo. També va haver una qüestió sobre les camperitzacions de furgonetes. És que vull dir que no me sembla mal, però em va parecer excessivament específic. A veure, jo ràpidament, el que dia de rat, fem i no sé què, no sé quantos, tot i que jo puc posar matisos, per mi, feminismes, TERF, societats, càmera de gas, què més? A veure, és que a mi, o sigui, honestament, me la pela les conceptualitzacions sobre el feminisme, no m'interessa, no crec que sigui... A més, no crec que sigui la nostra feina, justament perquè estem fugint d'un perfil excessivament conceptualitzador. Intentem no utilitzar massa cosmologia politològica perquè trobem que és el càncer. Inclús així n'ha dit cosmologia. Cosmologia. Ja, però és que jo en vaig més d'això. És a dir, la cosa que diga Carmen Calvo, càmera de gas. O sigui, no puc simpatitzar en res del que diga Carmen Calvo, després pot haver altres debats, però el tipus de gent que ho representa em fa no entrar en el tema. Això per damunt de totes les coses. És que no, o sigui, no vull repetir. No se'ls ha de fer cas i ja està. Ja està. Don't fit de troll. De sociat troll. Què més? No sé si recordes tu alguna de les coses. Mos han comentat moltes coses en Twitter. No sé si tu tens alguna coseta a mà. N'hi havia alguns temes així com molt d'enginyers i coses d'estes, alguns comentaris quan van demanar, però jo crec que això es va abolir des del principi perquè era com molt, no sé, preocupacions d'un senyor random escrivint-nos per Twitter. Sí, a veure, una xicotita coseta que a mi m'agradaria aportar de cara a l'any que ve és que ens escriuen principalment senyors. I això fa que no hi hagi tanta pluralitat, no? Però vull dir, una de les coses que més obsessiona a un perfil concret de la nostra audiència és que ens enfrontem a l'actualitat. I a mi no m'agrada que me marquen tant l'agenda, bàsicament perquè crec que hi ha coses de fons que són més importants. I a més és que crec que aquesta feina ja la compleixen altres tipus de programes. Jo no sé si ens deixem alguna coseta per comentar. No, i tu eres el que té memòria d'esta taula, jo diria. Sí, però crec que està bé plantejar això, que des del principi este programa va voler allunyar-se tot de l'actualitat, o almenys pegar-li una volta més a lo que es feien d'actualitat, i també fer un programa que fos més amable per a dones. O sigui, començant perquè hi hagi una dona presentant o com presentant, que vull dir que ja crec que per lo que és el sector pues ja és fer certa feina, i a partir d'ahir no només en una espècie de quota, no? Un poc de presència. És a dir, una cosa que hem comentat en privat, no sé fins a quin punt l'hem
comentat després entre nosaltres, és que a mi no m'agrada la idea de que es fetitxitze la pròpia aparició d'una dona en un programa i per tant jo no tinc per què parlar de coses de dones i per tant jo a més com una idea molt concreta de lo que és el feminisme i el que m'ha d'interpel·lar i a mi no me dona la puta gana que me marquen l'agenda xina perquè a més penso que és bastant empobridor i crec que, bueno, que en general tenim un problema en l'audiovisual valencià i no només valencià per lo que he estat veient les últimes setmanes els podcasts de dones estan excessivament especialitzats i a mi m'agradaria veure més dones comentant coses d'actualitat, de política i no només d'entreteniment i de maternitats i de cures i de literatura. Vull dir que em fa la sensació que al final hi ha un espai molt específic que semos... I no crec que siga... O sigui, bàsicament no crec que siga representatiu del conjunt. Per tant... No, i després tens els creadors de contingut homes que parlen de futbol i la velada de boxeo d'Ibai, o sigui, que és com encara una masculinitat que es plega sobre si mateixa. En fi, crec que és un horitzó important al final de que hi hagi més dones parlant de més coses i sobretot que s'imprimisca més un punt de vista, igual un estil, més amable per a les dones, no? O sigui, de que s'imprimisca tot. Després, un altre missatge que ens havien enviat era un senyor que deia que pujarem el volum dels programes perquè no sentien l'autobús i que ara acabeu de sentir el telèfon del programa encenent-se perquè no perquè, clar, nosaltres hem posat a disposició de tot el món un Telegram que és possible que fa... quantes setmanes fa no, que no... Jo el mire. El que passa és que altra cosa no està... el tens en bateria i així no n'hi ha Sí, manera. el tema és que és un telèfon vell de ma mare. Aleshores... té la bateria que té, la bateria que té, perquè no anem a comprar ni uno a postes. No, era un senyor... És un telèfon de professor, que sí, la gent ho sàpiga. El mateix senyor que mos dia que es sentia fluix perquè ell en l'autobús i quan passa l'autobús li costava sentir, el qual li vam dir, vale, intentarem posar una miqueta més de volum, cosa que he intentat fer, igual no és prou per a ell. Xap, que li diuen a aquest senyor... ho intentem. I també que s'havien conegut... També te diria una cosa, Xap, carinyo, compra't uns auriculars millors. O sigui que igual no és culpa nostra, ho dic perquè jo vaig al gimnàs en uns auriculars de merda i dona igual el nostre programa que qualsevol altre, tots es senten fatal. O sigui, intentava escoltar Britney Spears i no podia. O sigui, jo et recomano, així com ja a nivell personal, que invertisques en uns bons auriculars. S'heu donat compte que estem responent als trolls al final? No, en el tema del feminisme no entrarem i al final estem responent aquí a penya... Sí, a veure, no... A lo pitjoré, A los bajos fondos, les cloacas. No, però és que jo no tinc problema a respondre els temes d'estos en 30 segons. El que no vaig a dedicar és 20 minuts a esplayar-me. O sigui, que entenc que no n'hi ha cap problema. El tema és dedicar l'energia i el temps. Este xic també m'havia dit que parlant de tema d'habitatge i tal, havia conegut un altre profe que també escoltava el programa i que havia sigut un gran coneixement. Pues la veritat que mos alegrem. Ojalà, si feu amics a través del programa ja farem molt més de lo que nosaltres mos esperàvem al principi, sinó que palantíssimo. Ahí podrien enviar una foto o almenys enviar dos perfils com no, mos han conegut, sí, bueno, com rotllo first dates, al cap d'un any que els pregunten com ha anat o el que siga, pues que mos envien a nosaltres algo de com els ha anat la relació. Si s'han fet amistats o parelles gràcies al programa, exacte. no sé. Sí, bueno, no estem un poc flipats. Per donar la bendició, jo què sé. Tot això, volia comentar una cosa que se m'acaba d'oblidar. Seguiu, per favor, perquè m'ha vingut i se me n'ha anat igual. Vale, també Daniel Montfort va escriure sobre Parlement, que se l'havia vist i recomanen que mos vegin la segona temporada. Tu crec que encara no te l'has vista? No, encara no he tingut oportunitat, però sí que tinc ganes, igual que crec que hi ha alguna segona temporada també d'algun programa que hem comentat. Bueno, ara comentarem una miqueta i ja per a tancar, perquè se mos farà un programa llarguíssim, una miqueta com enfoquem el futur, no? Bueno, tanquem temporada, tanquem etapa. Jo crec que el Greuges de setembre no serà el mateix que el Greuges de setembre passat. O sí, ja veurem. O sí, no crec, honestament. Però bueno. Andrea sempre vol carregar-se-ho tot, però sempre n'hi ha que rebaixar-ho un poc, perquè és que és Schumpeter ahí, torna al politòleg. És possible que tinguem... O sigui, jo vaig posar... Ah, sí, ja sé el que volia dir. Diu que igual que nosaltres vam fer una entrega, sabeu que vam fer un concurs sobre una tassa que vaig fer jo. No van ser ni per fer-nos una foto en la senyora que va guanyar la tassa. Com a community ho vaig demanar, Sí, el community va posar sobre la taula. Lo que passa és que senyors... Però bueno, vam quedar en esta xica i un amic també gran seguidor del programa i va ser molt agradable. O sea, sou una comunitat encantadora. Vam decidir xerrar en ells i disfrutar del moment.
No, bueno, conservador anonimat, bueno, és gent maja. A mi la veritat m'alegra que haver arribat a gent maja i acompanyant el seu dia a dia. Sí, a més va una miqueta en la línia que vam dir de construir comunitat. A veure, a mi cosetes que se m'ha gent quedat en el tintero, pues sí, crec que se mos va quedar en el tintero parlar de prostitució. Crec que m'avellaria que farem noves seccions, que jo penso que és una cosa que serà una de les noves incorporacions en setembre. Seguirem parlant de sèries, seguirem parlant d'actualitat, no sabem encara en quin format. També vos agraïm qualsevol suggeriment. Després ja sabeu, pues passa com avui, que fem cas pues, una miqueta d'aquella manera, no? Però... Sí, bueno, l'equilibri és una miqueta entre clavar coses noves i que no parega massa compartimentat. Crec que una de les coses que ens va bé i que ens han destacat positivament és que no tallem el ritme del programa tot el rato per a clavar seccions en calçador. És com un cliché del podcast, no? Ens havien dit. I el tema és que volem clavar coses noves i a l'hora que continua sent una conversa més o menys espontània, veurem això com ho fem, de quadrar el cercle. I res, jo no sé si teniu alguna cosa a afegir. Jo crec que... Sí, bueno, i també crec que de la gent que ens havia enviat coses... Sempre, mira, vaig a dir una cosa. De les pitjors coses d'este programa, no hem parlat dels moments més accidentats del programa, però això igual mos ho guardem pels comentaris. Perquè ha sigut abans. Però com aquella volta que se me va caure un botellín enmig d'una conversa. Però sempre fas igual. O sigui, quan me veus tancant és quan tens les teves grans idees. Cosa que tu també fas paregut. I jo estic fent la meva veu de anem tancant i tu de repente no, i volia comentar puta. Bé, no, volia comentar també que Aitor Maíquez també havia enviat un àudio llarg que ja el respondrem en el seu moment, però que me'n recordem d'ell. Jo no l'he sentit. Vale, per això, perquè estava en el telèfon. Perquè un telèfon que no havia obert. Bé, en este àudio que no hem escoltat, però ja que hemos ido fora del programa, ja li prestarem una atenció particular, perquè m'ho sap mal. Sí, però jo sí que li vaig contestar al seu moment, però no me'n recorde, però bueno, tant a ell com a Daniel Montfort, que s'havien currat una intervenció més llarga, ja els farem una resposta específica. I jo crec que un poquet està ahí, no? Anem tancant, i bueno, bon estiu. Ens veiem per ahí, suposo. O sea, ja no podrem evitar trobar-nos per ahí. Sí, bueno, tot i que no pengem massa fotos. Bueno, tu sí que en penges més, jo penjo 50.000 fotos. Jo no massa, però... Claríssimament reconeixible i tu sempre és el senyor alt que va amb mi. O sigui, fàcilment reconeixible. Bueno, pues no sé, visca la terra i tot això, no? Què s'ha de dir? Lliure? Lliure? Bé, fins a la pròxima. Bon estiu.